cicle vital i personal, aquesta temporada que ens ha fet líders, però que per damunt de les xifres i això d'omplir estadis ens permet connectar cada dia amb l'audiència de Catalunya Ràdio, amb el pols d'aquest país magnífic i il·lusionant, d'aquesta terra i la seva gent que de fa segles mira de ser present al món amb mirada pròpia, neta i amb connexió amb Europa i això, i amb la resta del món. Enmig de la geografia espiritual de Blader de Zumbila, esperant que arribi el dia que, com deia Francesc Pujols, quan anem pel món, els catalans, els estrangers se'ns llencin al coll, ens besin, ens donin fonda i ens toquin la mà sabent que toquen la veritat. Personalment ha estat una gran experiència professional que m'ha fet créixer en un registre apassionant com és aquest de la tertúlia, moltes vegades s'ha criticat, però vaja, el debat, la confrontació d'idees, el marge d'imprevist que sempre hi ha i que la temporada vinent podré seguir explorant el Canal 324, tot un honor, sense, a més, desvincular-me d'aquesta santa casa Catalunya Ràdio que, en fi, no és la meva samarreta, és la meva pell. El goig i l'orgull de treballar en aquest cas en tants registres i aquests anys d'Oracle amb l'Eva Pineda, Josep Almirall, Laura Marín, Sílvia Creus, Judit Sala, Francesc i Sergi Cotillas i un llistat gran, gran, enorme, gran, plural i divers de tertulians i de convidats que ens han regalat les seves idees, els seus pensaments i els seus punts de vista. L'Oracle, l'Oracle amb l'orgull sentit sempre de seguir l'estela de la millor hora del dia. Un petó ben fort i després del d'avui, el de dilluns, en què el petó serà líquid. Gràcies a tots. Molt bé. Francesc Pujols, sempre. Molt bé, molt bé. Blader de Zumbila, geografia espiritual de Catalunya. Ah, collons, allà estem. Ai, senyor. La millor terreta del món. Això és la mar.